Hola, com va? El vídeo d'avui és un poquet diferent dels que he fet fins ara perquè és fruit de la col·laboració que farem alguns valentubers, Rosella Espinosa, Nina Baixauli, la seva amiga, i jo. Hem assistit l'altre dia a una obra de teatre en valencià que està representant-se al Rialto, El tirant, lo blanc, en valencià. Aleshores, fruit d'esta col·laboració, este vídeo i altres que gravaran els meus companys. Bé, el primer que vull destacar d'esta obra de teatre, en esta humil crítica, són els aspectes de la llengua. La pronúncia dels actors és una pronúncia realment impecable, lingüísticament impecable, molt bona pronúncia, especialment destacable el cas de l'actriu que fa de Carmesina, que té una pronúncia genuïna, molt rica, i a més cal tindre en compte que l'autora de l'adaptació ha combinat l'ús d'este valencià genuí amb expressions provinents de l'obra original del tirant, com ara la mia dolor, la color, expressions arcaïsants que, malgrat això, no fan gens de soroll, sinó que queden molt ben conjuntades. És una adaptació ben bona. Així, per exemple, podem sentir expressions d'aquest tipus, la mia paraula, etc. Realment un encert. El segon dels punts que vull destacar és un poc més complicat. És el tema de la feminitat. Se'ns presenta esta obra com un tirant des del punt de vista femení. Sembla que continuant el camí que havia encetat 5 segles abans, Sor Isabel de Villena, quan en el seu Vita Christi presenta la vida, parla de la vida de Jesús, però des del punt de vista de les dones que l'envoltaven. Així, sembla que la intenció és parlar de la vida de tirant, però des del punt de vista de les dones que l'envolten i especialment de les seues passions, de les passions humanes, amoroses, etc. És realment un encert. Ja vos dic, jo no soc ningú autoritzat per a dir si és modern, feminista, no feminista, però sí que vull destacar aquesta intenció de donar-li aquest aspecte. Així destaca expressions com, en boca, crec que de Carmesina, la mia paraula de dona no té cap valor, o obeir i callar, aquest és el destí de les dones, dirigit cap al públic, en un encert que no apareix, crec recordar, no apareix a l'obra original i que s'aporta per donar-li aquest aspecte modern a la representació. És de veres que El tirant és la primera novel·la moderna, com es diu algunes crítiques. La primera novel·la moderna presenta un personatge viu que pot patir ferides, un heroi humà, a diferència dels herois anteriors cavallerescos, com podia ser el rei Artur, Lancelot, Gawain o Galvany, com siga, que eren guerrers amb la intervenció divina. Tirant no compta amb una altra ajuda que la seva pròpia mà per a vèncer en les guerres. I això és un dels aspectes que fa del tirant original la primera novel·la moderna. Bé, altres aspectes a destacar d'esta obra que em cridaren l'atenció. Hi ha altres punts, per exemple, un que a mi no m'acaba de semblar redó, és el tema del personatge, no personatge, és el DJ que apareix, que en alguna ocasió intervé com a personatge, en la resta es manté separat donant els efectes especials a l'obra. Per a mi no acaba d'estar integrat del tot.
Un altre aspecte, aquesta coreografia que fa que en una ocasió, per exemple, es fonga el sentit o el concepte de teatre i es transforma en una representació musical. Vaja, vull dir el número del Sirtaki, que els actors interpreten davant del públic, que fa que alguns membres del públic aplaudisquen entenent que estan davant d'un espectacle musical i que al meu parer és un aspecte atrevit. No sé si tot el públic entén aquesta idea. Jo no l'acabo d'entendre, la veritat. Més punts, vestuari senzill, adequat, correcte, no dona la impressió de ser un vestuari, com en altres obres, enmidonat, acartonat, rígid. No, és un vestuari molt ben adaptat, molt ben dut pels actors, senzill, però ben dut. L'escenari, aquests canvis d'escenari molt vius, li donen una vivacitat per la seva senzillesa. Aleshores, amb això acaba esta crítica que volia fer, esta humil crítica, i volia agrair per acabar a tots els que han fet possible esta primera col·laboració. Moltes gràcies, Opre Roma, adeu. Els vostres cabells. Jo seré contenta que en vez de los ulls, el ofro. Si em promet que no cometrà falta contra la sua ni la mia persona.